per els vestits. Se passava hores i hores provant-se'ls i mirant-se al mirall. Tot i tant van i tots no era mal governant i els seus súbdits l'estimaven. Un dia es van presentar davant l'emperador un parell d'espavilats que afirmaven ser grans sastres. Van dir que podien fer per a ell un vestit meravellós, únic i mai vist, que el convertiria en la razó del món sencer. A més de ser el vestit més bonic que pugueu imaginar, les seues propietats magnètiques seran molt útiques, va dir un dels dos homes. L'aqüeducte va afegir l'altre, perquè el vestit que us oferim només podrà servir per les persones intel·ligents. Realment, un vestit així els serà molt útil, va dir l'emperador. Perquè em permetria distingir els necis dels savis, la qual cosa és molt important per a un monarca. Direu-me allò que necessiteu per a fer-me eixe vestit i poseu-vos ràpidament a treballar en els telers del palau. Els dos homes van demanar gran quantitat d'or, joies i seda. Es van instal·lar en els telers i van fingir estar teixint. A mesura que anaven passant els dies, l'emperador estava més nerviós perquè
el meravellós vestit. Un matí va demanar el seu primer ministre que s'acostés als telers per a veure com anava la fabricació del teixit màgic. Encara que no feien més que repetir gestos i moure les màquines amb les mans buides, com si treballaren amb fils invisibles. L'ancià es va dirigir a les habitacions on estaven instal·lats els tèlers de palau i va veure els dos homes movent-se afanyadament, encara que sense res a les mans. Molt sorprès, el ministre es va acostar a ells, disposat a preguntar-los què estaven fent, però abans que pogués parlar, un dels homes li va dir: Quin honor que el primer ministre vinga a contemplar el nostre treball. Us agrada el teixit? El ministre anava a dir que no veia res, però per por a passar pel panó li va dir que era preciós. Com que els falsos sastres havien dit que només les persones intel·ligents podrien veure el vestit màgic, el ministre no es va atrevir a dir-li a l'emperador que no havia vist res de res. Li va explicar les majors meravelles sobre el teixit que els dos homes estaven preparant, i l'emperador va quedar molt satisfet. Poc després, els dos homes es van presentar davant del monarca i li van dir que necessitaven més or i joies per al vestit. Al principi, l'emperador es va mostrar sorprès, però com el seu ministre havia parlat tan bé del teixit, va acabar per donar-los el que demanaven. Uns dies després, els falsos teixidors van anunciar que el teixit estava preparat i que havien començat a cosir el vestit. I al cap de pocs dies es van presentar amb les mans buides davant de l'emperador. Naturalment, aquest no va veure res, però per por a passar per panó li va dir que era meravellós. Si el primer ministre, que és un home savi, va pensar l'emperador, ha vist el vestit i jo no, vol dir
que sóc un neci, però val més que els meus súbdits no ho sàpiguen o em perdran el respecte. De manera que l'emperador va anar dient a tot el món que el vestit era magnífic i que tenia ganes d'estrenar-lo. Aquells homes van fingir provar-hi diverses vegades per a fer els últims ajustos i era realment graciós veure l'emperador en roba interior davant del mirall, admirar un vestit inexistent. Quan els falsos astres van anunciar que el vestit estava preparat, l'emperador va organitzar una gran festa perquè tota la gent de la seva cort l'admirara. Gran va ser la sorpresa dels cortesans en veure aparèixer al seu monarca en roba interior. Però com havia corregut la veu que només les persones intel·ligents podien veure aquell vestit, ningú es va atrevir a dir que no veia res. Un dels cortesans més necis i aduladors va començar a elogiar en veu alta l'inexistent vestit i aviat el van imitar tots els altres. L'emperador va manar organitzar una desfilada perquè tot el món pogués admirar el seu vestit nou. Però por a passar per simple, ningú va dir res. En veure l'emperador en roba interior fins que una noia molt petita va cridar. ¡El emperador está despullat! Llavors la gent del poble que al principi no s'havien atrevit a dir res van començar a riure's per sota el nas i a dir-se els uns als altres. L'emperador no porta cap vestit, l'emperador va en roba interior. L'emperador i els cortesans també havien sentit el crit de la xiqueta i saben que els menuts són més sincers que els adults. Es van adonar que havien estat víctimes d'un engany, però com tota la gent estava mirant a l'emperador, no se li va ocórrer una altra cosa que seguir caminant molt seriós. Pel que fa als dos estafadors, ja estaven lluny, s'havien escapat amb tot l'or i les joies que li havien tret el vanitós i ingenu emperador. I es conta que encara seguien rient-se d'ell.